De la ciutat més gran al poble més petit, aquest 28 de maig, Junts per Catalunya, hi serem. Perquè som gent d'anar per feina, gent d'estar de peus, de no renunciar a res. I perquè la política neix als ajuntaments, a cada plaça, a cada festa major, a cada biblioteca. Junts volem ser a cada municipi, a cada poble i a cada ciutat. Perquè som els del president Puigdemont. Sí, Junts som els de l'1 d'octubre i els de tantes altres fites. Som els de la independència, la solvència i la coherència. Junts sortirem a guanyar tot arreu. Junts som de debò. Junts Som de debò. Junts Som de debò. Junts Som de debò.